prometa que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, mira que és una sort. Albert, què tal? On eres? T'estava buscant. M'he quedat aquí badant, contemplant aquest paisatge fantàstic de la plana de l'Empordà. És que no m'estranya, perquè hi ha per quedar-s'hi aquí embabilit durant 3 dies. Benvinguts! Avui l'equip de País en Ruta es troba a Pals, a la comarca del Baix Empordà. Som a terra de tradicions, llegendes i arrossars. Exacte, un municipi que sap molt bé combinar el mar i la muntanya i on descobrirem un munt de coses per fer a nivell lúdic. Avui caminarem pels carrers de pedra del nucli medieval i també visitarem els arrossars i els productors de la zona i sabrem per què l'arròs de Pals és tan important. Una gran insígnia que, per cert, podrem provar, podrem tastar, no? I tant que el tastarem, Albert. Això espero. Escolta, i acabarem el programa amb so fresc i optimista de la mà de Toni Caiena. Per tant, País en Ruta obre les maletes aquí, a Pals, a la comarca del Baix Empordà. Comencem? Avui ens hem instal·lat als extramurs del recinte gòtic de Pals, concretament a la casa fortificada que va ser construïda al segle XVI, Cala Pruna, que actualment acull el Museu de la Casa de la Cultura i comparteix la seva història amb la dels orígens de Pals i del cultiu de l'arròs. Durant l'edat mitjana, aquest mas, anomenat aleshores Masilla, fent referència a la família que l'habitava, resultava un dels masos més importants i moderns de Pals. Els seus propietaris es trobaven vinculats al comerç i a la comercialització de l'arròs. Documentació antiga ens parla de l'existència d'un molí arrosser a la planta baixa de l'edifici. Vàries reformes i diferents ampliacions a causa de les guerres que va suportar el municipi donen lloc a la casa que coneixem avui en dia. Actualment, Cala Pruna és a la Casa de la Cultura de Pals, acull una col·lecció d'eines del camp, una sala destinada a exposicions temporals de pintors i escultors i els estris del primer apotecari de Pals, el senyor Desideri Ferrer, cedits pel seu net, el senyor Mataró. També és la seu de dues entitats, la Comunitat de Regants i de l'Associació per la Defensa Vegetal de l'Arròs. Un perfecte punt de partida, Albert, per conèixer el present, passat i futur de Pals. I tant que sí, benvinguts a País en Ruta. Avui ens trobem a Pals, a la comarca del Baix Empordà, com dèiem abans, i en aquest cas venim per fer un programa que està ple de sorpreses. Però, entre d'altres, destacar que País en Ruta és un programa que ens poden seguir en els dos mitjans més potents que tenim al nostre país, que és a mitjans de la ràdio i la televisió. I en aquest cas ens poden veure per qualsevol comarca on vostès es trobin. Pals és un municipi del Baix Empordà que forma part del Parc Natural del Massís del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter. El nom de la vila de Pals prové del llatí palus, que vol dir aiguamoll, i es refereix a les zones humides properes. Pals, envoltat de natura, ens obsequia amb un paisatge idíl·lic ple de contrastos, llum i color. Les postes de sol i perspectives úniques que es poden observar han convertit l'entorn de Pals en l'escenari ideal per als amants de la fotografia i la contemplació. L'orografia del terreny, suau i amb pocs pendents, fa que el territori sigui ideal per gaudir del sol i la platja tradicionals i també per fer passejades a peu, a cavall o en bicicleta a un ritme adaptable a petits i grans. La platja de Pals és àmplia i sorrosa, amb vistes panoràmiques úniques, ideal per a gaudir-ne en família, practicar esports aquàtics, passejar, descansar o contemplar el paisatge, les onades i les vistes amb les Illes Medes al fons. Com a punt més enlairat, destaca la muntanya del Carmany, des d'on podem gaudir de la més bonica vista de l'Empordanet. Les Gavarres, els Pirineus, les Illes Medes, els arrossars, el conjunt medieval de Pals i la platja dotada d'un sistema dunar protegit. Un espai natural d'obligada visita són les basses d'en Coll de Pals, espai protegit inclòs al Parc Natural del Montgrí. És una zona d'aiguamolls amb dunes i vegetació autòctona d'alt valor ecològic on es conrea l'arròs.
En aquest indret hi trobareu un observatori d'aus enmig d'itineraris planers i agradables. Quan parlem de Pals no podem oblidar l'arròs, imprescindible a la cuina i part del paisatge palsenc. Els camins que discorren entre els camps ofereixen al visitant la possibilitat de fer excursions, ja sigui a peu o en bicicleta. Pals dona la benvinguda en la distància, just en el moment en què veiem, a l'horitzó, la silueta de la seva muralla abraçant la vila, d'on en sobresurten l'església i la majestuosa Torre de les Hores, un dels pocs vestigis que es conserven de l'antic castell i emblema del poble. Passejant pels carrerons empedrats de la vila medieval, tant de dia com de nit i a qualsevol època de l'any, us sorprendrà la llum de colors ocres i daurats reflectida a la pedra sorrenca dels edificis. Trobareu combinats en perfecta harmonia l'estil romànic, el gòtic i el barroc. Podreu admirar els delicats treballs dels antics mestres picapedrers i ferrers a les finestres i reixes forjades i foradades al foc. Tant se val si ja coneixeu el poble, perquè, com deia l'escriptor Josep Pla, Pals no mereix una, sinó 100 visites, i en cadascuna descobrireu un racó on s'amaguen detalls sorprenents. Hi trobareu, al vostre pas, la plaça Major, les tombes visigòtiques, l'església, el castell, la Torre de les Hores, la muralla, que anireu deixant enrere al llarg del recorregut fins a arribar al mirador Josep Pla, des d'on podreu contemplar la bellesa de la plana empordanesa presidida pel massís del Montgrí, amb les Illes Medes al fons. Però Pals no és només el recinte gòtic, hi trobarem també un interessant conjunt de masies disseminades i algunes fortificades. Pals és un indret màgic, bressol de vivències i llegendes populars que mai no deixen indiferent al visitant. És un municipi amb una gran riquesa cultural, mostra de la seva identitat, que ha sabut conservar el seu patrimoni històric i convertir les tradicions i llegendes més arrelades en festes d'interès per la població autòctona i també per als visitants. Bé, doncs donem la benvinguda a la seva alcaldessa, la Sílvia Monar. Sílvia, benvinguda. Hola, bon dia. Gràcies per obrir-nos tot l'equip del programa aquest meravellós poble. No, i tant, gràcies a vosaltres per seguir. Molt bé, escolta, seria difícil poder explicar a alguna persona que no ha vingut mai a Pals com ho podríem definir? Com el desxifraríem? Home, Pals és un poble petit, però és un poble turístic, perquè tenim uns grans recursos que la gent que ve a visitar-nos pot gaudir-ne durant tot l'any i bàsicament qualsevol persona que ve aquí al poble només d'acostar-se amb el cotxe a pocs quilòmetres ja veu la silueta d'un poble que és visitable totalment, amb aquest nucli antic que tenim aquí, que val la pena aturar-se i fer-hi un cop d'ull. Una vila, sens dubte, que combina molt bé el mar i la muntanya. Com tu molt bé deies, és un poble que pot tenir vida els 365 dies de l'any, a la gent que vulgui venir-lo a visitar? Sí, tant. Tenim platja a l'estiu, evidentment, platja fantàstica, forma part del parc natural, evidentment és un altre valor afegit que tenim en el municipi, i a banda el municipi, el nucli antic, tota la xarxa de camins que tenim que es poden fer a peu, en bicicleta, vull dir que tenim molt de feina per tot l'any. Doncs, si et sembla, anem desvetllant fil per randa, a través de la nostra companya Olga, tot el que l'alcaldessa aquí ens està dient. Endavant, Olga. Doncs sí, Albert, som al costat vostre. M'acompanya l'Ester Reig, informadora turística de Pals. Hola, Ester. Hola, bones. Ara mateix som a la porta de la vila. La porta d'entrada o de sortida? D'entrada. A nosaltres ens agrada que sigui la porta d'entrada perquè és una porta molt maca, la més gran de la muralla, i perquè llavors veiem tota la pujada del carrer Major, que és molt bonica, i que hi ha també unes finestres on es veuen unes banyes de cèrvol que indiquen que aquesta casa és una casa noble. Els nobles eren els únics que podien caçar els cèrvols i bé, tenim aquesta referència. Ens agrada com una bona presentació. Una bona entrada senyorial al poble. Sí. I aquesta porta encara conserva les xarneres i què més? Sí, tenim les xarneres de l'antiga porta i també els forats del barrat. Quan es tancava la porta es posava una barra al darrere per tenir més protecció a la porta i per evitar que l'obrissin. D'aquí l'expressió del tancat i barrat. També havíem tancat i barrat les portes.
Esther, per què trobem tantes voltes com aquestes al poble? Bé, doncs era una manera de créixer. Al poble hi havia unes muralles, per estar segur tothom volia estar dintre de la muralla i s'havien d'anar construint coses i al final comencen a dosar, fer aquests contraforts, aquesta mena de contraforts i fer parts de la casa. Deixen el pas per sota, però poden anar creixent les cases. I tota aquesta és la part visible, externa de les cases, però s'ha trobat alguna cosa a l'interior? S'han fet excavacions? Bé, molts de llocs, com grates a terra, trobes, no? I en el procés de restauració de la vila, doncs sí, s'han trobat tombes, s'han trobat una sèrie de vestigis que també es poden veure passejant. Doncs som-hi, et sembla? Doncs vinga, i tant. Anem. Esther, hem arribat a la sepultura. Quines parts hi podem identificar? Bé, les sepultures estan encarades cap a l'est, sempre són sepultures antropomorfes que tenen la forma de la persona, té una clara forma pel cap, per les espatlles i pels peus, no? El que passa que estan una mica en mal estat, però ens ha arribat així, no? No sempre han estat protegides amb aquest teixat. Sí, no. I sobre on la vau trobar, aquesta sepultura? Aquí mateix, sobre la roca mare del poble, és com estava, talment nua, així, d'aquesta manera. N'hi ha altres de sepultures que s'han trobat tapades, però aquestes estaven així obertes. Per tant, aquesta roca mare, que ara està al descobert, també la podríem trobar en més parts del poble o a l'interior d'algunes cases? Sí. Hi ha moltes cases que hi ha parts de la casa, sobretot, evidentment, dels baixos, que estan excavades, escalons, trobem esgraons excavats sobre la mateixa roca, alguna volta, fins i tot, un trull, també el trobem directament sobre la roca, o sigui que hi ha moltes coses que estan fetes sobre la roca mare, sí, i tant. Et sembla que continuem la ruta? I tant, hi trobarem una torre que està a sobre de la roca, també. Doncs som-hi. Som a dins de la Torre de les Hores, una torre que normalment ha restat tancada a la població. Per què es diu Torre de les Hores, Esther? Bé, perquè durant una època que estava el campanar de l'església en construcció, es van passar les torres de l'antic campanar, el de cadireta, es van passar les campanes aquí i mentre van durar les obres de restauració de l'església, tots els tocs es feien des d'aquí, tots el sometent, l'altacament de portes, naixements, morts i les hores, evidentment. Llavors, quan va estar arreglat, es van passar tots els tocs eclesiàstics des del campanar de l'església i els tocs civils des d'aquí. Evidentment es tocaven moltes més coses, a més de les hores, però actualment s'hi toquen només que les hores. I ha quedat així, la Torre de les Hores. Doncs, si et sembla bé, Esther, podríem acabar aquesta visita des del mirador amb la vista excepcional que ha servit d'inspiració a escriptors com Josep Pla o Joan Vinyoli o Montserrat Agalló. Et sembla bé? I tant. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Doncs vinga, endavant. Un paratge, sens dubte, formidable, el que ens presenta l'Olga, juntament amb l'Esther. Moltes gràcies. Bé, continuem parlant amb la seva alcaldessa, amb la Sílvia, i clar, hauríem de parlar del plat estrella, que seria l'arròs en aquest municipi. I a nivell institucional, com es presenta a tenir una campanya? Perquè no només és la campanya, suposo que és tot l'any, no? Sí, fem activitats al llarg de tot l'any perquè l'arròs és un recurs que a nivell turístic i promocional ens dona molt de sí, perquè hi ha un munt de restaurants que poden oferir el plat típic d'aquí, que és l'arròs a la cassola, i llavors sí que intentem seguir la tradició, perquè és una tradició del segle XV, el tema de l'arròs. Per tant, nosaltres a nivell institucional el que fem és intentar mantenir aquesta tradició fent la plantada tradicional de l'arròs, que es fa el mes de juny, dintre de l'activitat que es diu Planta Tapals, que normalment és el segon cap de setmana de juny, i sí que s'exhibeix en un camp, allà in situ, com es feia tradicionalment. Els nens poden venir, els encanta perquè es posen de peus a l'aigua i planten l'arròs de la manera que es plantava abans, i llavors es fan un seguit d'activitats relacionades amb el tema de l'arròs. A banda també, al mes d'octubre, principis d'octubre, segons la collita, es fa la sega, que també és la sega tradicional de l'arròs, que és com ensenyen com es feia antigament tot el tema de la recollida d'això. Això s'acaba normalment amb una arrossada popular en el camp mateix, que també la gent, sobretot la gent de fora, perquè la gent d'aquí ja ho té molt vist també, però la gent de fora està molt bé perquè és una activitat molt maca i a l'aire lliure. Bé, tindrem reportatges després perquè l'Olga crec que ja ens està donant pas perquè està en un dels arrossars que ens vol donar a conèixer el seu molí i una mica com treballen.
El tema gastronòmic de l'arròs us marca molt aquest producte, no? Sí, nosaltres fem la campanya gastronòmica de l'arròs. L'any que ve serà el 25è aniversari, per tant, doncs, haurem de muntar alguna cosa especial, però, vaja, en principi és una activitat que, ja et dic, fa 25 anys que la fem i la majoria de restaurants del municipi participen. És un menú preparat en base al plat típic, és l'arròs a la cassola, i que es pot gaudir durant, normalment, la primavera, un mes i mig. Tots els restaurants doncs, poden acollir la gent i oferir els seus menús a la gent que ve de... Et prometo que en parlem durant tot el programa, perquè lògicament és l'estrella del plat, com deien, del programa. I independentment, hem sentit a parlar, quan hem vingut aquí, que ens han parlat d'un Sit Slow. Què és el Sit Slow? Sí, la Sit Slow és una xarxa de municipis que ve originària d'Itàlia i hi ha un munt de països que en formen part i ciutats de tot el món, que nosaltres en som part des de fa molts anys aquí en el municipi, i amb el que es basa és en fomentar un estil de vida, amb una qualitat de vida bona per a tots els veïns de les ciutats. Pràcticament és fomentar les tradicions, el que dèiem, nosaltres vam instaurar allò de la plantada, allò de la sega, amb el tema de l'arròs, etc. Doncs una mica per això, no? Per mantenir aquestes tradicions i tenir una qualitat de vida com tothom voldria gaudir, no? En un poble, amb un desenvolupament sostenible. La pregunta seria obligada de comentar-te. Com es veu Pals d'aquí uns anys? Cap on voleu arribar? Bé, nosaltres volem l'excel·lència, no? Bàsicament que els veïns se sentin còmodes, que puguin viure amb aquesta qualitat de vida que parlem i que puguin viure també d'aquest turisme que, evidentment, ens porta molta vida, tornem a repetir, però aquí en el poble. Bé, com et comentava, l'Olga ens demana pas, encara ens queda en Xavi Coll, que ens parlarà tot el tema de les rutes. Ha sigut un plaer tenir-te aquí al plató amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, I que, gràcies a vosaltres per ensenyar-nos coses que gent que des de casa o a través de la ràdio encara no sabien d'aquest poble. Tenim racons per descobrir encara. Doncs nosaltres intentarem fer-los tots. Molt bé. Gràcies, Sílvia. A vosaltres. Bé, Olga, explica'm d'on surt aquesta meravella de l'arròs. Endavant. Gràcies, Albert. Doncs estic amb l'Albert Grassot, productor d'arròs del Molí de l'Estany de Pals. Hola, Albert, què tal, com estàs? Molt bé, merci per venir. A vosaltres per rebre'ns. Ens agradaria saber, Albert, quantes hectàrees hi ha dedicades al cultiu de l'arròs de Pals? A la zona de Pals hi ha unes 650 hectàrees. Se cultiva alguna coseta més cap a l'Alt Empordà, a la zona de Bellcaire i a Castelló, que en total són unes 1.000 hectàrees. Perquè ens fem una idea, diríem que Pals és el segon lloc o municipi de Catalunya gran productor d'arròs. Correcte. El que passa és el germà petit, és el granet de sorra, perquè si ho comparem amb el Delta, que estem parlant d'unes 20.000 hectàrees, estem parlant d'un granet de sorra. Però en canvi trobaríem moltes varietats d'arròs. Sí. I a què es deu que hi trobem tantes varietats? Bueno, per exemple, si parlem de casa, una mica hem buscat una varietat concreta per cada plat, o que sigui idònia per elaborar un plat. I centrats una mica amb els arrossos tradicionals o antics que es cultivaven aquí, a la zona de Pals. Perquè aquests arrossos tradicionals seria el que donaria la varietat autòctona de Pals? Sí, una varietat autòctona, que estaríem parlant del Bahia, no? I una varietat més antiga, que seria, per exemple, el Bomba. Aquí a Pals se celebra la sega tradicional, però abans de fer la sega tradicional hi ha la sembrada, no? La plantada, correcte. Sí, a mitjan juny es sol fer la plantada, que aquesta sí que es fa a mà, i hi ha una demostració, inclús el públic pot entrar i plantar, i algun dels vells, dels avis que encara ens aguanten, doncs ensenyen com se fa, i llavors aquest mateix tros, a l'octubre, es sega a mà, es fan les garbes, etc. En aquest cas nosaltres col·laborem cada any i el que els hi fem és el planter. Som els únics que fem planters encara i els hi fem un trosset de planter per poder arrencar llavors aquests plançons i trasplantar-los. De fet, aquest planter seria una mica el tret distintiu de la vostra empresa, no? Sí. El fet que planteu... El fet que plantem i no sembrem. Perquè, de fet, el vostre cultiu és totalment ecològic, no utilitzeu... Sí, fem una part amb ecològic certificat, correcte, i l'altra part és un cultiu entremig del que seria un cultiu convencional i un ecològic. Defugim d'utilitzar adobs químics o fitosanitaris, tot i que de vegades
et toca fer-ne servir algun. Avui ja n'hi ha molts de qualificació ecològica que fa 10 anys, la veritat era un drama, quan deies qualificació ecològic havies d'encomanar al cel perquè no tenies armes per poder lluitar contra les plagues i les malalties. Avui ja hi ha molts de productes que tenen qualificació ecològica i que t'ajuden. Un cop recollim l'arròs, què en fem d'aquest arròs? Bueno, l'arròs un cop surt del camp no es pot elaborar directament, necessita un procés de secatge i un procés de conservació. I vosaltres el sequeu aquí, Sí. Nosaltres tenim una era encara, que la vàrem reformar amb formigó, l'estirem 2-3 dies com a màxim, i llavors tenim una secadora de ventilació de baixa temperatura, això és molt important, és un invent també dels japonesos, dels amics japonesos, que és molt lenta en comparació a les secadores industrials, però que te fa un secat molt correcte, molt idoni a tots els grans, i no alteres la composició física del gra. Llavors aquest gra es conserva durant tot l'any, el que gastem a l'estiu el tenim a les Sitges, on hi fem aire fred i sec per conservar-lo, i d'aquí anem extraient cada setmana el que necessitem per fer les comandes. És a dir, que empaqueteu setmanalment la quantitat d'arròs segons demanda, Correcte, sí. És a dir, que el consumidor quan rep aquest paquet d'arròs pot tenir la garantia que està ingerint un aliment, com aquell que diu, acabat no de collir, perquè parlem d'un procés d'un any, però sí d'envasar. Correcte. O sigui, nosaltres treballem com si és una manera de treballar molt natural, perquè realment el que tenim a dins de la sitja i en el graner són llavors d'una planta vives. Llavors els matem en el moment que fem el pelat. Clar, entre que el peles i que fas l'elaboració i l'envasat poden passar 8-10 dies. Estàs parlant d'una llavor molt fresca. Estem parlant d'una llavor, d'un gra d'arròs que té els aromes, que té una textura, té una absorció de l'aigua i dels caldos que utilitzes per cuinar-lo, molt bona i molt diferent d'un arròs que porti 6-7 mesos o més elaborat. Albert, abans d'acabar aquesta entrevista, com que tenim espectadors per la televisió i oients per la ràdio, quina és la vostra pàgina web per si volen entrar i tafanejar una mica? Mira, és www.arrosestanydepals.cat. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres per venir. Pals ha sabut convertir una de les seves tradicions i llegendes en festes d'interès per als visitants i vilatans de la població. Donem la benvinguda a la Mireia Bonilla, que és regidora de Cultura, de Festes, Comunicació i Participació Ciutadana. Benvinguda, Mireia. Gràcies. Ha canviat una mica el temps, Una mica bastant. La primavera és el que té. Escolta, de les festes en feu moltíssimes. Quines en podríem destacar, per exemple, les més importants? Moltes. La festa major, dic que és de les més importants. Que en teniu 3. Tenim 3 festes, sí. Tenim festa de Pals, festa dels Masos de Pals, festa de la platja de Pals, per tant, 3 festes majors. Ara tenim una nit d'espelmes, que va ser el primer any, l'any passat va ser la primera edició, i aquest any esperem tornar-hi. Tenim la cega, tenim la plantada, la cuina de l'arròs, concerts d'estiu, moltíssimes. Carnestoltes, me'n deixo festes de Nadal, no sé, moltíssimes. I entre d'altres, el Passeig Vivent, que ja és històric, no?, a Pals? Molt. De fet, aquest darrer any va fer els 30 anys. Per tant, jo crec que és una fita molt important i és una activitat molt consolidada al poble. Jo estic molt contenta que hi hagi aquesta activitat perquè jo crec que en una època com és el desembre, que sembla que Pals, que és molt turístic, ve molt poca gent, doncs és una activitat que porta moltíssims visitants i que fa que hi hagi vida al poble a aquestes dates. Si et sembla, remarquem una d'aquestes moltíssimes festes que estàs comentant ara, com és la plantada i la segada, que és una festa tradicional. Sí, de fet també és molt important, de fet tot el que té a veure amb el món de l'arròs és molt important en aquest municipi. Ja fa anys, de fet l'any que ve farem el 25è aniversari de la cuina de l'arròs, que va ser la primera que es va començar a muntar, i després va venir la idea de recuperar 2 tradicions com eren la plantada i la cega tradicional. I el que s'intenta, de fet, és mantenir, dins de tot el possible, dins que cada any hi ha més visitants, la tradició que suposa això, la manera com ho feien abans que tinguéssim tanta tecnologia i tants sistemes diferents de fer-ho. Intentar això, que la gent gran hi participi, la que encara hi és, fa uns anys n'hi havia més, ara malauradament n'hi ha menys, però que s'hi impliquin i que la gent pugui veure, de fet, com es feia en els seus inicis. O sigui, de fet, hi poden participar, la gent que s'està escoltant a través de la ràdio, on s'està veient en aquests moments. Quina manera pot participar, diguéssim, amb la plantada o la segada? Bueno, amb la plantada i la cega és l'assistència, poder anar allà i veure com la gent de pagès d'aquí Pals plantava i segava l'arròs fa molts anys. I és aquesta la manera de participar, llavors viure una festa i empapar-se una mica del territori,
no? De la cultura d'aquest poble, que l'arròs hi té un paper protagonista segur. Molt important. De fet, també com la té el tema de la música. Cada vegada esteu arrelant més el tema de concerts de música en diferents emplaçaments de Pals, no? Sí, de fet no fa tant, tampoc, però sí que hem intentat, almenys des que vaig arribar jo, no? I la tècnica que hi ha de cultura ho tenia també molt interioritzat, que era intentar aprofitar els magnífics espais que hi ha a tot el nucli antic de Pals i a tot el poble en general. I vam decidir això, no? Tot l'estiu muntar concerts, però fer-los en diferents emplaçaments, placetes, petits racons, i bueno, que intentarem és consolidar-ho i anar-ho ampliant si podem també. També ens ha vingut recentment que el tema de Carnestoltes, bé, aquest darrer any ha estat sonat i cada vegada va també a més. Esteu a totes, tu, esteu a totes. Intentem fer-ho tot el que podem, però aquí hi ha una part important d'implicació d'associacions del municipi. I jo que faig la part de participació així, és molt important. El Carnestoltes l'ha muntat una associació, l'Ajuntament evidentment hi ha col·laborat perquè té els mitjans més que ells per fer-ho, i hem intentat que la festa fos més gran, però ells han fet una feinada increïble i estàvem tots molt contents de veure l'afluència de gent que hi havia hagut. I el canvi respecte a l'any passat, el fet que hi haguessin més colles participants, implica més visitants, per tant més festa, més gresca, i tot el municipi implicat en això. Doncs s'ha de veure quina és la pàgina web que tenim d'informació per saber i seguir totes aquestes festes. www.pals.cat seria la pàgina web de l'Ajuntament i llavors xarxes socials, Facebook, Twitter i això. I tenim un butlletí, però la gent potser no hi té tant d'accés, a part de la gent que no és de Pals, però seria això, pals.cat i després xarxes socials. Doncs fantàstic. Mireia Bonilla, regidora de Cultura, Festes i Comunicació i Participació Ciutadana, gràcies per la teva assistència aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres pel temps, també. I nosaltres continuem en aquest tour, que és molt important conèixer avui Pals amb una altra cara. Seguim. Exacte, Albert, som al restaurant La Vila de Pals, concretament a la cuina, i estic amb en Pep, el seu cuiner. En Pep ens explicarà com preparar un bon arròs a la cassola. Hola, Pep, què tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bé, doncs, quin és el secret per preparar un bon arròs? Però explica-m'ho, sisplau, per gent com jo, que som nefastos a la cuina. Vale, bueno, el arroz que hacemos aquí es un arroz especial de molde de Pals y el secreto, el sofrito que hacemos aquí cada día, hacemos un sofrito muy bueno, ¿sabes? Y sobre todo tenemos un sofrito también de un poco de mezcla, un poco de sepia y un poco de cardero bordà y empecem, si voleu. Comencem a fer-lo? Doncs som-hi. Vale, fem l'arròs en la cassola, encendemos el foc. Vale, añadimos el sofrito, una por persona más o menos, 2, 3 y un poquito de sal. Ajá. Vale. Aquí vamos a saltear el arroz bien. Ajá. Que vaya cogiendo el sabor del sofrito, de la cebolla, de la sepia. Vale. Lo daremos ahí que salteamos y ahora vamos a echar un poquito de caldo. Perfecto. Así más o menos. Un poco menos. 1, 2, 3, 4. Y ahora los muslos. ¿Por qué le estoy echando las cigalas y los muslos? Para que le da un poco de aire de mar. Ajá. Sabes que tenemos aquí las sepias que tenemos, pero sobre todo un producto de escamarlán y muslos frescos le da un aire, un plus, digamos, de sabor, de frescora. Y esto... I quina és la millor varietat d'arròs per fer un arròs a la cassola? La mejor es el arroz mole de Pals. A mí me agrada mucho, es un arroz muy bueno, siempre se queda al caliente, al punto, nunca se te pasa. Y aparte tiene mucho mejor, ¿sabes? Es un producto al 100% y aquí lo trabajamos siempre. Ahora lo voy moviendo, ¿sabes? Que cómo se queda como el arroz cremoso, buen sabor. Y ahora voy a echar un poquito más de caldo. Ajá. ¿Ves? Estoy añadiendo poco a poco. Perfecto. Y ahora lo voy a echar una mica de sal. Sobre todo por gustos, una mica de sal y pimienta. Perfecto. Voy moviendo. A mí me agrada mucho ese arroz, ¿sabes? Y también la misma sofrito, la paella mixta también está muy buena. Es una manera de trabajar este sofrito, creo que en muy pocos sitios. Hay sitios, pues, digamos, la casa, abuelas y tal, a lo mejor conservan esta manera de trabajar el sofrito, pero hoy en día en la cocina, pero y sobre todo que me gustaría, es un sofrito antiguo, pero siempre la gente le agradece mucho. Claro. Ya no echamos ni cangrejo ni nada, es una receta de hace muchos años y lo estamos conservando bien y cada día nos da más triunfos. Sí, sí. ¿Ves? Ahora le voy a darle, ya sé que está cogiendo, ¿ves cómo está quedado? Con su escamarlán, con su cepilleta, con su costillón, con escamarlán, un arroz
Perfecto. Ahí bien. Moltíssimes gràcies. De res, a vosotros. Com sempre, contem amb els millors productes locals de la zona i no podien faltar el plat estrella, que és l'arròs. Aquí tenim productes variats als dos molins, del molí i de l'estany de Pals, i en aquest cas també tenim la cervesa, que l'ingredient principal és l'arròs. I amb arrels palsenques tenim el vi del Tocat de l'Ala i el Malloret, productes que deixen un molt bon sabor de boca. Entrem a la secció de ple de Girona Excel·lent. Saben vostès que és aquell segell que atorga la Diputació de Girona i la Cambra de Comerç, aquells productors i productes de bona, molt bona qualitat a les comarques de Girona. I en aquest cas, a una terra tan important com és els arrossars i els arrossos de Pals, hi ha un segell distintiu al Molí de Pals. Avui tenim el seu representant, que és en Josep Clausell, representant comercial. Josep, benvingut. Bona tarda. Bona tarda. Com estem? Bé, bé, bé. Bé, Fantàstic. Escolta, hem quedat meravellats quan hem anat als arrossars i hem començat a gravar tot el que hi feu i tot el que porta fer un bon arròs, perquè suposo que tot té el seu secret, no?, amb les seves varietats que vosaltres esteu produint en aquests moments. Sí, clar. Pals, l'arròs és una forma de vida, de tota la vida, i llavors es cultiven diferents varietats d'arròs i tot té la seva història i el seu secret. Vull dir, això que no desvetllarem, no? Que no desvetllarem. Bueno, alguna cosa haurem d'explicar, no? Què podríem dir que té l'arròs, aquell gust tan distintiu respecte a altres arrossars d'altres comarques, no? Sí, bueno, principalment són tres formes, tres coses. Un seria el microclima que tenim aquí al Baix Empordà, seria un. L'altre seria l'aigua que prové del Ter, una aigua que porta molta durícia. I la tercera i molt important és la tardança en la recollida. Pensa que l'arròs de Pals d'aquí de l'Empordà és l'arròs que es cull més tard de la resta. De tot Espanya. Sí, per tant, ha de tenir aquesta qualitat i aquesta consistència perquè està molt més temps al camp. Com més temps està més madurat. Més madurat està, sí, perquè tenim unes varietats de maduració molt llarga. Bueno, també n'hi ha de primabrenques, però també n'hi ha de molt llargues. Tenim entès que formeu part d'una comunitat de pagesos que us dediqueu, diguéssim, als arrossars. Sí, bueno, aviam, el molí és una petita empresa familiar. Vull dir, no hi ha cooperativa a Pals. El que passa que el grup de pagesos, que està entre 20 i 22, l'any 1994 es va formar el que és l'ADB, que vol dir Associació de Defensa Vegetal. Vull dir, és una associació que el que fa és vetllar pel bon cultiu, fa un control sistemàtic de les plagues, de totes les malalties, i també es fa un control des de la sembra fins a la recollida. Per tant, tenim una tècnica associada amb tota la pagesia que, a més de la nostra feina que fem, ens ho controla tot. Per la gent que ens estigui escoltant a través de la ràdio o ens està veient a través de la televisió, es preguntarà, escolta, jo puc tenir l'oportunitat de veure com es fa això? He tingut entès alguna del xiulet de Pals, és cert? Sí, sí. De què es tracta el xiulet de Pals? Doncs que, a més de l'arròs del molí de Pals, a part de cultivar, elaborar, envasar i comercialitzar arròs des de l'any 1983, doncs també des de fa uns anys tenim un trenet turístic que es diu el xiulet de Pals. Per tant, també es poden agafar excursions des d'aquí, de la part del casc antic de Pals, i fer tot un recorregut i acabar en el molí de Pals, on allà es pot entrar, que també tenim el molí antic, que l'estem dedicant a fer un museu, i per tant allà dintre, doncs allà la gent pot entrar, se'ls fa tota l'explicació pertinent i veuen els arrossars, veuen totes les varietats d'arròs, i el que vulgui comprar, doncs també ho pot comprar. L'oportunitat. La gent que ens està veient o escoltant es pregunta, i quants quilos es poden arribar a recollir en una temporada? Aviam, estem parlant que aquí a la zona aquesta de l'Empordà de Pals aproximadament hi ha 1.000 hectàrees d'arròs. Per tant, 1.000 hectàrees d'arròs vol dir entre uns 6 milions de quilos d'arròs que es recullen. Per tant, és molta quantitat. Què passa? Que com que només som dos molins, que tots dos són petits i familiars, llavors no podem absorbir-ho tot. Estem parlant que potser a Pals es queda 1,5 milió de quilos d'arròs
i la resta pràcticament se'n va amb altres indrets, principalment a la zona del Delta. Però som empreses petites i no ho podem absorbir-ho tot. I exporteu fora del país? Nosaltres sí, el que passa que exportem en petita quantitat, no? Tenim alguns restaurants a França, a Anglaterra, a Holanda, inclús a Melilla. Però, bueno, pensa que, clar, per la quantitat d'arròs que tenim, ens estimem més vendre'l a casa, arreu de Catalunya, perquè pensa que l'any passat una de les 3 varietats que fem, doncs vam estar 3 setmanes sense. Per tant, anem cap a una producció limitada. Hi hauria moltes preguntes, pel temps se'ns acaba. Sí, com el cicle de l'arròs, per exemple. Exactament. I jo el que et proposo, Josep, si acceptes un repte important. L'acceptes? I tant. M'acompanya, sisplau, si podeu entrar al plató, perquè, clar, gràcies, Sandra. Gràcies, Marc. Gràcies. Aquí ens ho preparem. Moltes gràcies. Merci. Moltes gràcies. La gent estarà preguntant, clar, i jo, si vaig a un restaurant, com puc detectar que aquest arròs és el de Pals o no d'un altre lloc? És difícil? Aviam, l'arròs de Pals, el que és molt característic és que és un arròs molt gustós en boca. I a més, moltes vegades té un punt granyal, o sigui que no és tan cuit com altres arrossos que et queden realment pastats. Llavors, quan el poses en boca, notes molt la diferència. Aquest arròs, que fa un moment hem vist les imatges de com es covia, en teníem moltes ganes de provar-lo, però jo et convido a que el tastem. I tant. Juntament, escolta, tenim aquí unes petites vinyes, que és del Mas Oller, que molt a poc tocats per la tramuntana, que fan un vi de Siraí fantàstic. Excel·lent. I que el provarem conjuntament amb aquest arròs, que em sabries dir si el coneixes. Si et sembla, provem? Provem. Està acabat de fer, per tant. Sí que li noto això que comentes tu, que no és ben bé, notes com a granyal, però estigues al punt, no? Està al punt i molt gustós en boca. Josep Clausell, responsable comercial de Molí de Pals, moltíssimes gràcies per la teva visita i deixa'm dir-te que ets un molt bon entès perquè efectivament aquest arròs que estem provant és del Molí de Pals. Bueno, salut! Brindem, doncs? Brindem. I ha sigut un plaer. Igualment, gràcies. Bé, ens trobem en una de les zones més visitades de la part nord del recinte gòtic de Pals, concretament el mirador de Josep Pla, on tantes vegades havia elogiat aquest fantàstic lloc. I el citem parlant-me. Haig de confessar que Pals m'agrada sempre, tant si l'atmosfera és límpida com si la humanitat dels vents del sud, lleugerament carminada, l'enterboleix una mica. En termes generals, era un enamorat d'aquesta zona i avui tenim en Xevi Coll, que és el regidor d'Esports. Hola, Xevi. Bona tarda, què tal? Bona tarda. Escolta, Josep Pla ho ha elogiat molts cops aquesta zona, però suposo que a nivell d'esports i de rutes en tenim moltíssimes, no? És fantàstic, Pals és fantàstic, des de rutes a peu, en bicicleta, a cavall, amb segway, esports de platja, no ens ho acabem. Bé, en tot cas hauríem de començar parlant de la marxa dels arrossars, no? Sí, la marxa dels arrossars és una icona de Pals, no? Fa ja molts anys que es fa, cada vegada va més, són rutes amb bicicleta a muntanya i a peu, hi ha marxa curta, marxa llarga i bueno, cada any, l'any passat ja vam superar els 800 participants. Estem parlant que és una ruta que es pot fer de les dues maneres, però distància curta i distància llarga, de què estem parlant? Podem anar amb criatures, per exemple? Sí, i tant, la marxa curta la fan papes, amb nens, amb esgós... Sí. Molt bé, i què seria? Per la marxa on tenen els arrossars plantant l'arròs i així? Sota la zona dels arrossars de Pals i també després se'n va cap a la zona de la platja i ja la llarga se'n va cap a la zona del Carmany. Per la gent, ara que deies del Carmany, què ens ofereix Carmany? Carmany és una muntanya i ens ofereix, podem anar a córrer, podem anar a caminar, podem anar a caçar bolets, podem anar a caçar espàrrecs... Vistes espectaculars des de les Medes, ara veiem aquestes imatges, són fantàstiques, les vistes que ofereix el Carmany. I després tenim la zona de platja. La platja què ens ofereix a nivell d'esports i de hobbies i d'oci? La platja potser a l'hivern potser no tant, però a l'estiu, doncs clar, a part del que va fer tothom a la platja, tenim caiacs, tenim surf, tenim kitesurf, tenim una infinitat de coses a fer, no? En aquest cas, què destacaries si et diguessin, escolta, Xevi, digue'ns a nivell de Pals la insígnia, l'estrella, diguéssim, d'oci? Estrella d'oci, doncs la natura.
els camins, Pirinexos, tenim una pila, l'estany de Pals, on podem anar a caminar, a córrer, en bicicleta, Carmany... Tenim de tot. Bé, per més informació cal adreçar-se a l'oficina de turisme en aquest cas? L'oficina de turisme, per internet al visitpals.cat i a les xarxes socials, que també és un tema que li estem donant molta volada. Molt bé, doncs Xavi Coll, regidor d'Esports, moltes gràcies per la teva entrevista i en aquest cas visitpals.cat, oi que sí? Això mateix. Vinga, doncs nosaltres seguim. Bé, doncs acabem País en Ruta, però amb música de la bona, des d'aquí de Pals, del Baix Empordà, amb un cantautor que de ben segur que deveu conèixer les persones que transiteu per les comarques gironines. Toni Cayena, benvingut. Molt bona tarda. Escolta, bona tarda. Ho dic perquè qui no t'ha vist? Qui no t'ha vist o t'ha escoltat alguna nit d'aquests locals que accepten música en directe, que per cert, que tant de bo hi hagi cada vegada més llocs aquests, no? I tant, home, ja està bé com està funcionant la nit i els bars. La música en directe s'ha d'anar a veure, la gent ha de cuidar-la y nosotros estamos ahí para darlo todo y que no falte nunca esta actitud nocturna musical y de buena onda que tenemos aquí los músicos y de l'Empordà, ¿no? Que tenim una terra increïble i hi ha uns músicos aquí terribles i, claro, tenemos que estar ahí. Això volia dir jo, perquè les teves influències musicals d'on parteixen? Com es barregen? Hi ha moltes influències, no? M'agrada molt el rock and roll, el funky, el soul, vinc també una mica muy del sur también, mi pasta, ¿no? Mi familia de Sevilla y de Cádiz, pero nascut aquí somos cataluces andalanes, ¿no? Com dic jo, és aquesta barreja, no, que hi ha, però bueno, hi ha influències de tot tipus. M'agrada Brian Setzer, James Brown, Otis Redding, y també me flipa Kiko Veneno, Raimundo Amador, Camarón de la Isla, ¿no? De mil influències que després surt lo que te sale a ti, no? Natural, després, con la música, que és aquesta fusió, aquesta explosió d'estils, no? Com es defineix el disc, y al fin y al cabo no hay que ponerle una etiqueta a la música, a cada uno le sale lo que le sale de dentro y ya está. El teu darrer disc, Reinventar-se, un disc que val a dir que, escolta, posa les piles al més deprimit, perquè ets un tio que parles de la vida quotidiana cada día, pero amb un optimisme brutal, ¿no? Això, ¿cómo es menja això? Hay que darle, ¿no?, la resolución. Lo bonito de la vida es saber empezar de cero siempre. Y el disco pues explica un poquito esto, ¿no? Cuando todo el mundo podemos tocar fondo, pero llega un momento en el que tienes que resurgir, reinventarte y salir fuerte de las cenizas, ¿no? Y el disco pues lo define muy bien. Perquè bàsicament aquestes cançons les has escrit tu, totes? Home, totes les he escrit jo, evidentment. Per tant, tu pots escriure una... Poso que són experiències que t'han pogut passar, podríem dir? Sí, es un poco autobiográfico el disco, evidentemente. Sí, es una mica obert en canal d'Antoni Cayena, ¿no? Sí, un poquito ahí desde las entrañas, ¿no? De les entranyes. Como los cristales, ¿no? Jo ja t'he dit, com estàvem presentant abans d'entrar en directe, pensava, quina cançó li pots fer tocar a Antoni Cayena? I escolta, n'hi ha tantes varietats, però possiblement una de les més que poden escaure avui és el Faro. No? De què ens parla el Faro? Sí, home, el Faro, un tema muy sentido, ¿no? Porta un missatge muy... de algo muy fuerte que se te va, ¿no? Cuando se te va algo muy fuerte a la vida y lo quieres agarrar y estás esperando esa luz, ¿no? Que vuelva a iluminarte y volver a cogerla. Y cuando quieres algo más que a tu propia vida, ¿no? Y te sientes como un perro abandonado. Escolta, doncs mai millor dit, de la mà de Visceral Records, Toni Cayena, si et volen escoltar, on podem saber on actues? Xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, i després hi ha puestos on vaig fixa cada setmana, com és el Lola Café de Girona, que està allà al barri vell, al carrer La Força, que vaig cada dimecres, a vegades dijous, depèn, dimecres, dijous, però normalment estic els dimecres, i a Platja d'Aro a la Faràndula, que toco cada setmana, també he alternat algun divendres i dissabte, però cada setmana estic allà a Platja d'Aro. Si el veuen i l'escolten es preguntaran, però aquest senyor no para mai? No, no para mai. Us deixo amb Toni Cayena des del Reinventar-se, amb la cançó El Faro, i que tinguem molt bon País en Ruta. Ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau. Sort. Y he mordido la manzana que me ha hecho de pensar que en el fondo de las dudas solo puedo caminar por un callejón oscuro y un desierto de cristal. Coger el tren de la noche con el que suelo escapar, y para que me lleve al mundo
donde puedo dibujar y una gorra marinera para ser el capitán de mi barco de madera. Bajaré de nuevo a mi bodega y entre botellas lloraré. Bajaré de nuevo a mi bodega y entre botellas lloraré. Tropezaré con los escombros de tu puerto. Caminaré por el muelle como un perro abandonado y esperando las señales ay de las luces de tu faro. Y tal vez no volveré, y yo tal vez no volveré. Con un secreto anclado en mi cabeza, yo voy corriendo desnudo y otra vez voy buscando la salida perfecta, voy buscando el modo de no volver. Bajaré de nuevo a mi bodega y entre botellas lloraré. Bajaré de nuevo a mi bodega y entre botellas lloraré. Tropezaré y con los escombros de tu puerto caminaré por el muelle y como un perro abandonado y esperando las señales ay de las luces de tu faro. Y tal vez no volveré, y yo tal vez no volveré. Pasan los días y no te olvido. Sé que tu cuerpo tengo prohibido. Quiero tirarme por un precipicio y vivir. Sé que la luna ya no me ayuda y que la noche ya es más oscura para mí. Tropezaré con los escombros de tu puerto. Caminaré por el muelle y como un perro abandonado y esperando las señales ay de las luces de tu faro. Y yo tal vez no volveré, y yo tal vez no volveré y a sentirme así. Agafa la maleta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les florències que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, viure aquí és una sort. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, viure aquí és una